És possible crear en qüestionaris preguntes obertes? Doncs sí que és possible, el que passa és que estan limitades a uns 3.000 caràcters, exactament 3.000 caràcters, que poden ser més o menys entre 200 i 300 paraules per pregunta. T'ensenyem com es pot fer. Anem a qüestionaris i en administració i creem un tipus test. I en afig seleccionem la llengua en què estarà el qüestionari o el test i el nom. Fem clic en següent i comencem des de 0. Següent. No hi haurà penalització perquè no és autocorrectiu. Les preguntes seran aleatòries, per exemple, i la resta la configuració habitual. Següent. I així hauré d'apegar quines són les preguntes que vull que contesten. En el meu cas, tinc 2 preguntes, que són aquestes, les copie i me les enduc. Les apegue. Què passa? Que el programa per defecte interpretarà aquestes preguntes com a preguntes de tipus test, amb opcions. Ara veureu. Portar. Les interpreta. De moment no tinc problema. Faig clic en següent. I ara hauré de vindre a modificar en l'opció avançada. I ara que estic així, faig clic en afig control. I veureu que ha interpretat com a opcions aquestes preguntes que li he dit. No passa res. Selecciona la pregunta i en el tipus la canvie per observacions. Dona aquest tipus d'opció, la canvie per observacions. I ja el tindria així. Com que són preguntes aleatòries, elimine la marca de ja no té sentit, l'ordre, i ara el que faré és configurar l'extensió del camp. El camp pot arribar a ser llarg de 3.000 caràcters. És el màxim. Hem d'anar en compte amb això. El tipus de preguntes hauran de ser curtes. I en la següent tornem a fer el mateix. I en comptes d'opció, observacions. I novament marque 3.000 caràcters. Ja tindria l'examen que pot contestar un alumne. Com es veu? Doncs l'alumne veuria així l'examen. I aquesta és la part on escriuria.